Bé, molt bé. Ja estem en marxa en la presentació d'aquest llibre. Ens esperem una miqueta més. Són 10 persones, ja van entrant persones a la sessió. Molt bé. A mi em fa... Bueno, i podem seguir parlant. Tampoc faríem el mateix que si estiguéssim en una presentació en viu, presencial, perquè al final em fa especial il·lusió. No és perquè conegui a l'Ester molt en concret. Des d'aquí, tota la meva admiració com a dona, com a alcaldessa i política, perquè abans parlant-ho amb companys també em deien que va ser molt bona alcaldessa. I també tenim dret a fer altres camins, no? I tant. I avançar, perquè al final no deixarem de caminar. El que hem de fer ara o el que haig de fer jo ara és ajudar que altres dones siguin alcaldesses i facin aquest pas de responsabilitats polítiques. Podríem parlar també això, Sí, perquè fa falta, ja sí, fa molta falta. Sí. Val a dir que la situació de les dones i política és un punt... No acabarem mai de debatre aquest tema, en general, en totes les situacions o àmbits, però les dones i la política, si ja ens penalitza ser dona en general, com a polítiques també ho és. Bueno, no sé, esperem una miqueta més, si voleu. Perquè vingui algú més. Com està gravant, jo crec que podíem començar i després ja passaríem al torn de les preguntes que jo us faria, com hem explicat abans, i si algú té alguna pregunta, que les faci en el xat, que les respondrem. Estem aquí. Benvingudes i benvinguts. Aquest és el primer dels actes de commemoració del Dia Internacional contra la Violència Masclista. Aquest és un acte que estava programat pel 8 de març d'aquest any, Dia Internacional de les Dones, i que amb motiu de l'estat d'alarma vam haver de posposar. La temàtica del llibre ni passa de moda ni es contradeix amb la lluita contra la violència masclista, així que vam decidir de repescar, recuperar aquest acte i portar-lo a Molins. Ens hagués agradat, com hem dit abans, de poder fer-ho presencial, però estem aquí en aquest format virtual i l'intentarem fer arribar a la majoria de la ciutadania de Molins i qui vulgui, perquè un cop estigui a les xarxes ja serà internacional. Definició d'imbatible, diu. La definició és que no pot ésser batut. Aquest adjectiu, que a priori pot ser molt masculí, és, si ho pensem bé, una qualitat que pot ser molt femenina. La imbatibilitat, el no perdre, el no rendir-se, el ser fortes, ser valentes, poder amb tot, aquesta és una qualitat molt femenina i en totes les edats. Perquè d'això tracta el llibre, de ser imbatible a totes les edats, com a les dones, a partir d'una edat se'ns invisibilitza. Ja és prou difícil ser dona, ja se'ns penalitza, que si li afegim l'edat, els prejudicis, els obstacles, les pors i limitacions de les nostres vides en tots els àmbits és encara més accentuat. Totes aquestes situacions que patim les dones en molts moments de les nostres vides i accentuades amb el pas dels anys són micromasclismes quotidians i no tan micro que sempre ens violenten. Passaré a presentar les autores del llibre. Avui estan 3 d'elles, companyes.
la Sara Berbel, que és doctora en Psicologia Social per la Universitat de Barcelona. Un segon, perquè et fixaré la imatge i així la veureu. Molt bé, la Sara Berbel. Ai, perdó. Doctora en Psicologia Social per la Universitat de Barcelona, com deia, i professora del tercer cicle universitari. Actualment és directora general de Barcelona Activa, si no vaig errada, i gerent de Política Econòmica i Desenvolupament Local del mateix Ajuntament de Barcelona. Abans va ser directora general d'Igualtat d'Oportunitats en el Departament de Treball de la Generalitat de Catalunya i presidenta de l'Institut Català de les Dones. Passem ara a presentar Estrella Montolio i fixem la imatge. Molt bé, perquè ens veiem molt bé. Estrella Montolio és catedràtica a la Universitat de Barcelona. És també assessora en comunicació per a empreses i institucions com AENA, CaixaBank, Empresa, Energy, Ajuntament de Barcelona-Madrid, Consell General de Poder Judicial, Ministeri de Justícia, Generalitat de Catalunya o el Tribunal Electoral de Mèxic, entre d'altres. Ha rebut diferents distincions per la seva investigació i és responsable de la secció Tot és llenguatge, gent desperta de Ràdio Nacional. I per últim us presentaré a l'Ester Pujol. A veure, que la trobi aquí i fixarem la imatge. Ester Pujol treballa actualment, com ha explicat, no sé si algú l'ha sentit, a l'Ajuntament del Prat. És llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona. Compta també amb un màster en Administració Local per la Universitat Autònoma de Barcelona i un postgrau en Avaluació de Programes i Polítiques Públiques per la Universitat Complutense de Madrid. És consultora en polítiques de desenvolupament local, va ser directora d'organització de Mixta Àfrica, ha format part de l'equip docent de postgrau de Gènere i Igualtat de la Universitat Autònoma de Barcelona i fins fa molt poc va ser alcaldessa de Tiana. També són autores Maria Rosa Benet, llicenciada en Medicina i Cirurgia des de 1986. Actualment treballa en un CAP de Ciutat Badia i per aquests motius excusem la seva assistència per no poder estar aquí en la presentació. I Maribel Cárdenas també és autora d'aquest llibre, diplomada en Educació Social per la Universitat Autònoma de Barcelona, màster en Estudis de Dones, Gènere i Ciutadania. En l'actualitat és coordinadora de Polítiques d'Igualtat i LGTBI de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. Bé, aquesta seria la presentació de vosaltres com a autores del llibre. I passarem a visualitzar un vídeo de YouTube. Em prepararé. Compartirem pantalla i veurem un vídeo d'aquest llibre. D'acord? Un segon. Vaig aquí. Si us podeu silenciar, que ara no sé qui està, i així ho escoltarem millor. Som-hi. ¿Esto es el making of o...? No. Es el día de mi cumpleaños, me asomo al mundo y me pregunto, ¿dónde están las mujeres de mi edad? Las profesionales en altos cargos de decisión, desaparecidas. En los medios de comunicación, invisibles. En los espacios de ciencia y sabiduría, olvidadas. Por eso, un grupo de amigas decidimos elaborar una contranarrativa, un instrumento de poder que sea capaz de sustituir el odio por amor, la humillación por respeto y el desprecio por admiración. Las mujeres no estamos acostumbradas al poder. Es algo que nos es ajeno totalmente a nosotras.
y sobre todo para poder acceder a estructuras de poder, de responsabilidad pública, institucionales, privadas, etc., necesitamos hacer un ejercicio triple. En primer lugar, sobre todo, sería un empoderamiento, un ejercicio de autorreflexión para con nosotras mismas. En segundo lugar, fomentar redes de mujeres y romper con los mitos de que las mujeres somos enemigas entre nosotras. Y en tercer lugar, una apuesta por la solidaridad, una apuesta por la solidaridad femenina, que no es una cuestión de conveniencia, sino especialmente de supervivencia. Las mujeres debemos aceptar el climaterio como una nueva etapa vital. Tendremos momentos de incertidumbres, de dudas. Habrá cambios físicos y también emocionales, pero no es una catástrofe, ni tampoco es ninguna enfermedad. Hay que relativizarlo. No debemos pasar por esta etapa ni de puntillas ni negándola, sino que deberíamos detenernos y afrontarlo como una oportunidad de crecimiento. Si no nos sentimos culpables ni nos avergonzamos de aquello que nos pueda pasar, saldremos fortalecidas. Las mujeres estamos hartas de sentirnos mudas para que la sociedad nos permita estar ahí, de escuchar pacientemente cómo alguien nos explica cosas sobre las que a menudo nosotros sabemos más. Basta ya de silencio femenino. No, nosotras tenemos una voz y tenemos un discurso y queremos que se oiga, porque somos expertas y además somos rebeldes, y somos intrépidas y eróticas. Entre todas queremos conseguir cambiar esto, cambiar la invisibilidad femenina por presencia, cambiar el silencio femenino por respeto y el aislamiento por redes entre nosotras. Batibles es un acto de resistencia a los prejuicios, a los estereotipos, a las normativas patriarcales que nos enfrentan a la mujer a lo largo de nuestra vida, que se expresan en diferentes ámbitos, también con respecto a la edad. Por tanto, es un acto de resistencia colectiva, es un acto de empoderamiento, es un acto de reapropiarnos y hacernos dueños de nuestra vida, de nuestra experiencia, de nuestros cuerpos, de una afirmación de nuestra diversidad, de nuestra forma de estar en el mundo y también de nuestra forma de amar. Sí, eso lo vemos todos, las mujeres son mujeres. Bueno, m'encanta els vostres somriures, M'encanta. Bueno, jo ara seria el torn de que vosaltres expliquéssiu una miqueta, us faré una sèrie de preguntes. Hola, soy Puño y trabajo como ilustrador y educador desde hace 20 años. Durante todo me considero dibujante. A lo largo de todos estos años he recopilado una enorme metodología para enseñar a la gente a dibujar. Vale. Que no he tancat al YouTube. Coses del directe. Sí. Bueno, la primera de les preguntes que haurà fet tothom és per què neix aquest llibre. En el vídeo ja ho expliqueu, però això, que ens doneu una miqueta els vostres neguits de dir, vinga, noies, anem a posar-nos en marxa, que segur que no sou 5, però segur que el llibre consta té les experiències i perspectives de moltes més companyes. La Sara, no? Potser, o jo no hi era aquests mesos més inicials. Bé, doncs sí, si voleu començo jo només per explicar. Primer deixeu-me fer un esment i és que si ens està veient el director general de Barcelona Activa dirà, ostres, m'han tret el lloc.
Jo ja no soc directora general de Barcelona Activa, no passa res, perquè clar, en el llibre estava... En aquest moment soc gerent municipal de l'Ajuntament de Barcelona, és l'equivalent a CEO de l'Ajuntament. I res, era per deixar-lo clar per no portar equívoc. Com vam començar? Doncs, bueno, amb diverses converses que teníem quan estàvem allò una mica després dels 45 anys, vam començar a sentir com que havia un abisme davant de nosaltres. Teníem la sensació que d'una banda semblava que venia una cosa horrorosa i catastròfica, com ha explicat la Maria Rosa en el vídeo, que era la menopàusia. D'una altra banda, miràvem la televisió i veiem a senyors amb una edat determinada, amb canes i senyors madurs, acompanyats sempre de noies joves. Començàvem a mirar estudis i veiem que les dones no hi érem i llavors vam dir, ostres, a on estem arribant? Què és el que ens espera? La sensació de que entràvem en una època en la que les dones desapareixien. I llavors vam dir, no pot ser. Una vegada més ens hem de reunir, ens hem d'ajuntar. Aquest és el motiu de que fóssim 5, perquè ens vam anar sumant pel camí. Les primeres vam ser Estrella i jo, però a partir d'aquí ja es van anar sumant la resta de companyes, perquè amb unes i amb altres havíem expressat aquest neguit, aquesta por, aquest no saber què seria el que vindria després i teníem allò, volíem poder afrontar també aquest obstacle. De fet, ara, el mes passat, no sé si heu llegit, que sortia als diaris que durant la pandèmia la veu de les expertes ha estat silenciada. Només un 20% de dones han sortit en temes relacionats amb el coronavirus, en temes relacionats amb la ciència i també quan es fan perspectives de futur. Clar, a quina edat s'és una experta? És molt difícil ser experta quan s'acaba la universitat, la veritat. És a dir, que es comença a ser una dona experta quan es té una edat, igual que es comença a arribar a càrrecs directius quan es té una edat. Llavors, l'edat, el que en diem l'edadisme, que és la discriminació per edat, està molt present a la nostra societat i en les dones, com que ja partim d'una situació de més dificultat d'accedir a llocs de decisió, de sous, de salaris, etc. Això fa que en les dones encara sigui més clar aquest edadisme i aquesta dificultat d'afrontar una edat més gran en la que es desapareix. Nosaltres, quan hem fet cursos, fins i tot a periodistes, jo recordo un curs que feia en el que ells hi preguntava, digueu-me dones que conegueu i que estiguin vives, per exemple, pintores. O digueu-me dones científiques, o digueu-me, i us podeu imaginar, fins que no deia vives, totes les que sortien era o Marie Curie o Frida Kahlo, tal qual. I en canvi vives ningú en coneixia. És molt difícil. I en canvi homes de seguida et surten, si no molts, però 2 o 3 i més surten amb facilitat. Amb la qual cosa vam dir, vinga, una vegada més hem d'entomar-ho i ens hem de posar a la lluita. No volem que ningú ens digui el que li van dir a la Hillary Clinton quan estava fent la carrera presidencial. Un republicà, un senador republicà, va dir al públic, però votareu a la Hillary Clinton? Qui vol veure envellir en el poder a una dona? Qui vol veure envellir en el poder? És tan dolorós que vam dir, no pot ser. I recordo que l'Estrella em deia els primers dies, Sara, una altra vegada, després de tota la vida lluitant, els fills, les filles, les que hem tingut, les nostres carreres, intentar... I ara ens hem de posar una altra vegada, però bueno, amb la força que ens caracteritza, la mateixa Estrella va dir, doncs vinga, anem endavant. I així va sortir el projecte d'Imbatibles, perquè vam pensar que havíem de donar-li la volta. Aquest silenci, aquesta situació de desaparició, nosaltres volíem convertir-la en una narrativa que fos real i que, a més, mostrés allò bo que les dones podem aportar en aquesta edat. Igual que en moltes altres edats, però ens estem centrant en aquesta. I per això hem dit que aquest llibre, això després l'Estrella explicarà molt millor, és un llibre que en realitat el que fa és elaborar una contranarrativa.
que es diu que som histèriques, menopàusiques, hormonals, no sé, totes les coses que es diuen de les dones de més de 45, nosaltres diem, nosaltres no creiem en això. Som expertes, som professionals, som, com dèiem en el vídeo, espirituals, som eròtiques, som polítiques, estem en el món i volem ser-hi. Aquest és el motiu de l'escriptura del llibre. Molt bé. Doncs no sé si fer algun comentari perquè els motius ja estaven clars, però ara una mica més, perquè amb tot el que anaves explicant ja t'entren, o sigui, anaves dient, clar, és veritat, clar. És com... És que és així. I el que deia ella de la seva aportació, o sigui, resposta de Sara, ens hem de posar una altra vegada? És que és molt cansat. O sigui, el dia a dia és molt cansat en la lluita feminista en general i en lluita contra la invisibilitat, no? Perquè, bueno, una altra pregunta era... Ja has explicat ja una mica, no?, el perquè de la invisibilitat de les dones, però no sé si voleu donar-li un tom a això. M'ho preguntes a mi, Ainhoa? Sí? Doncs jo recullo aquesta idea del moment on la Sara em va dir hem de fer alguna cosa perquè el que se'ns ve al damunt és un tsunami que ens destrossarà i que ens aïllarà completament i ens ensorrarà, vull dir, ja desapareixerem, ens queden 3 anys fins que no entrem a la menopausa i estarem desaparegudes, per tant hem de muntar una barrera de protecció, ens hem de defensar, etc. I efectivament, jo li vaig dir amb un tipus de desànim on ja portem tota la vida lluitant, tota la vida, en el fons, construint una contranarrativa del que s'esperava de nosaltres, no? Perquè havíem construït una carrera professional quan encara era incipient, el fet de, bueno, les nostres mares, cap de les nostres mares va tenir una professió, nosaltres som segurament les primeres de la família que hem tingut una professió mantinguda en el temps, al mateix temps que també construïem una família. Per tant, ja havíem lluitat molt a cada etapa, per exemple, per mantenir una certa individualitat i llibertat individual, malgrat que estàvem en parella, tenir fills però no convertir-nos només en mares com a tota figura, com a figura que et defineix com a dona, no? Sinó mantenir també una vida personal. És a dir, que havíem estat lluitant incansablement i quan semblava que començàvem a recollir alguns fruits, doncs la Sara un altre cop ens truca a rebato i apa, un altre cop jo li deia, ostres, un altre cop a les trinxeres. I jo que no tinc la capacitat o no tinc la capacitat de veure tan lluny com la Sara, al començament em feia la ronsa, no? Allò, vols dir? Però aleshores fent allò com una mena d'auditoria a l'entorn, de què pensa l'entorn de les dones madures? I el que pensa l'entorn, és a dir, el que diem la narrativa implícita sobre què és ser una dona madura, el que et tornava era un dafo com per suïcidar-te, no? Doncs una dona madura és una dona que no té cap mena de desig eròtic i, per descomptat, està esborrada del mercat sexual o del mercat del desig. És una dona que està desapareguda com a persona potencialment ascendible dintre de l'estructura organitzativa. És una persona que sempre està com histèrica i de mala hòstia, i de mala llet i de no sé què, i que perquè està amargada, està molt amargada, perquè a més, clar, s'ha engreixat molt, s'ha deixat i va vestida ja d'àvia gairebé. I clar, quan fas el dibuix total, li vaig dir a la Sara, vale, quan? Comencem quan? Perquè això jo crec que és un punt interessant, no?, que volia destacar. I és el fet que Imbatibles, malgrat que les 3 Imbatibles que estem aquí semblem dones molt normals, i les altres 2 també, en el fons som un equip de dones molt rebels. Molt rebels. I igual que ho són, segur, les dones que ens estan escoltant i que lamentablement no podem veure o no podem parlar amb elles, no? Perquè ens neguem taxativament
acceptar la imatge del que significa ser una dona madura que hi ha implícita. I aleshores Imbatibles és un projecte desenvolupat des de la rebel·lia, des de no és veritat i no ens quedem amb aquesta imatge perquè no és certa. Les dones madures som una altra cosa. I jo ara continuaria, però ja em callo de moment i si de cas, amb més preguntes, desenvolupo més el que vulgueu. Però sí, Jèssica, si em permets, jo vaig ser la darrera que em vaig incorporar al grup d'Imbatibles, però és evident que vaig agafar el llegat que elles ja portaven treballant amb un entusiasme increïble, no? Perquè no solament en aquest sentit elles em convertien, en el meu cas, en unes referents de anem a això, tu ets la més jove, però anem a això, etc. i tot, i jo m'estic trobant en una fase que elles també van viure, etc. i tot, sinó que a banda d'això el llibre va recollint en cadascun dels capítols un tret d'aquesta contranarrativa que l'Estrella comentava i la Sara comentaven abans. Converteix el primer capítol en una anècdota que comença de manera divertida, en plan, estàs pensant en comprar-te un biquini o un banyador? Però què dices, loca? Comença així i de mica en mica nosaltres anem trencant tota la narrativa tradicional per convertir-la en una contranarrativa de tal manera que és obvi que podem portar biquini, és obvi que podem tenir relacions sexuals i és més, podem ser més eròtiques que mai perquè, a més, tenim ja una motxilla passada del passado que ens l'hem tret de sobre. És més, podem treure determinades càrregues de damunt. És més, tenim els nostres companys, amics, etc. de la nostra vida que en aquestes alçades, si continuem amb ells, és que ens coneixen molt bé. Però si no continuem amb ells és que reivindiquem la nostra llibertat individual. Podem ser poderoses i desenvolupar llocs de responsabilitat política, de decisió, etc. perquè estem en una edat en la qual, com deia la Sara, tenim uns nivells d'expertesa determinada. En cada un dels capítols hi agafem compromisos i són més espirituals. I a cada un dels compromisos anem trencant amb la narrativa tradicional per convertir-la en una contranarrativa que invita a que siguis una imbatible i que facis resistència, no? Que no et deixis trencar en cap moment. Veient els capítols o del que tracta, tenia unes preguntes previstes, però crec que sobre salut i l'edat, però creieu que hi ha algun d'aquests capítols o d'aquests aspectes de les dones imbatibles que sou o que som, que sigui més prioritari en aquesta lluita? O sigui, parlem de desig, parlem de la comunicació, parlem de dones espirituals, dones poderoses, tot enfocat a un aspecte de la vida, però també de fora, però també un aspecte intern, la cura, o sigui, la salut o l'estètica, etc. Mira, la Sara justament, que jo invitaria la Sara, que justament per publicitar la jornada d'avui, aquesta presentació d'avui, feia ús de les xarxes socials en el qual ella començava a través d'un tuit i els posts d'Instagram, etc. Era, en aquests moments actuals de la pandèmia, més que mai ara, continuar reivindicant el llibre Imbatibles. Més enllà de l'autopromoció, per dir-ho d'alguna manera, d'acord? Més enllà d'això, jo estic totalment d'acord amb aquest inici que ella feia i, per tant, li donaré la paraula en aquests moments de pandèmia, però és veritat que, per exemple, aquelles persones que estem treballant en l'àmbit públic i, concretament, en el meu cas, dirigint l'àrea de desenvolupament econòmic d'un ajuntament del Baix Llobregat, doncs, clar, estem veient a les vies digital amb dones d'una manera absolutament. Les xifres d'atur amb dones increïbles. És evident que l'edat acompanya i acompanya cap a pitjor perquè, a banda, la seva qualificació professional és menor. La pobresa femenina disparada. És a dir, en aquests moments s'estan derivant un seguit al teletreball, o sigui, haver assumit la quantitat de tasques domèstiques a casa, de nou, amb un número d'hores enorme que ha crescut respecte a l'època anterior, també. Per tant, en un moment com l'actual, li dono la paraula a Sara, però tot és prioritari
però tot és prioritari, però personalment a mi em preocupa aquest àmbit de la feminització de la pobresa, de l'expulsió del mercat laboral, dels pitjors salaris, de la incidència i dels contractes parcials, de les vies digitals i aquests comentaris que estava fent abans, no, Sara? No sé si pots afegir, evidentment, perquè per algú serà que s'ha començat aquest post. La violència. I la violència vers les dones que s'ha multiplicat dins de la llar durant l'època de pandèmia. Vull dir que se suma a tota la llista que tu dius. Clar, tu ens preguntaves, Jèssica, quin és el prioritari? Clar, és difícil dir-ho perquè cada un d'aquests capítols en realitat està mostrant una faceta d'una persona o d'una vida. És a dir, de quina manera pots tu ser professional, al mateix temps vols tenir poder, però no només poder en el sentit tradicional, sinó en el sentit de poder influir i poder canviar les coses, no? Vols tenir relacions afectives i sexuals i pensem que tenim dret. És a dir, cadascun dels capítols està destinat a una faceta que pot constituir una persona i una vida. I nosaltres el que volíem era que això no tingués a veure amb nosaltres personalment, sinó que tingués a veure amb totes les dones que estan en el mateix moment que nosaltres i que, per tant, aquesta contranarrativa fos un salt en un obstacle i en una barrera que ens permetés a totes, com a moviment col·lectiu, que de fet és el que volíem fer, però la pandèmia ho ha aturat, però ho farem, perquè moltes dones van contribuir al llarg del temps a enriquir aquesta contranarrativa i ens han dit moltes frases i ens han dit molts pensaments i ens han explicat molta casuística que mostra que estàvem en la línia i que això no ho podíem deixar enrere. I per tant, no sabria escollir perquè crec que tot va alhora. I tots aquests temes que diem, si les dones són reconegudes com professionals, automàticament l'atur baixarà i automàticament l'accés a llocs de decisió augmentarà i la pobresa serà menor. I si les dones som capaces de tenir poder interior, la violència contra les dones serà molt menor, per molt que és estructural, però perquè nosaltres mateixes tindrem una estructura poderosa contra aquesta violència. És a dir, em resultaria difícil escollir. No sé si l'Estrella pot o vol escollir alguna? No diria que es tracta com d'un rànquing, no? Diria que són diferents aspectes que tenen a veure això, amb la composició d'una persona i amb el fet de ser una dona i tenir una determinada edat. Per tant, sí, és cert, clar, que per la supervivència potser la qüestió professional i econòmica en aquests moments és molt important. Però, efectivament, ara veurem quan les UCIs i els serveis sanitaris comencin a normalitzar-se algun dia d'aquests, veurem quin serà el resultat d'haver estat postergant, diguem-ne, el tractament habitual de moltes persones malaltes que en aquests moments no estan tenint el tractament habitual. Jo tinc la impressió que hi haurà moltes dones que també ho notaran, això. Vull dir que no se'm fa fàcil escollir una d'entre totes. Bé, és que al final jo crec que si extrapolem el vostre llibre i el que vosaltres expliqueu al dia a dia de totes les dones, la Sara ho ha explicat bé, no? Són aspectes de la persona i hem de compaginar tots els rols que tenim i sense deixar de ser mare, sense deixar de ser professional o sense deixar de ser amiga o parella o etcètera, saps? O la nostra pròpia vida social. Anem a veure si no tenim cap pregunta aquí del xat. Bueno, potser un tema que hem explicat ara, així volia parlar, era el tema de la situació que estem vivint, que ja hem explicat pinzellades, sobretot el tema econòmic, o com la pandèmia o el Covid està afectant molt en concret a les dones i en una edat també determinada. No sé si teniu alguns estudis o algunes dades d'això per poder parlar, però igualment sortiran
sortiran d'aquí poc perquè, com bé ha explicat també l'Estrella, quan surti el tema de salut ja serà el súmmum. No sé si teniu alguna dada de com està afectant el Covid a les dones. Nosaltres... Perdona, Estrella. No, ja. En el cas nostre de l'Ajuntament del Prat, el que sí que tenim i disposem és, òbviament, és el seguiment de tot el que són les actuacions socials, econòmiques, de polítiques actives, etc., fent la distinció d'indicadors per sexe i per edat, etc. Això sí que ho disposem i ara, a final d'any, justament, volem fer la valoració per anar reconduint amb allò que faci falta, especialment de cara a les noves polítiques que portem a terme cap al 2021. Més enllà, evidentment, del que va sortint a la premsa, etc. No sé si l'Estrella i la Sara disposen d'algun altre estudi o diagnosi en aquests moments o algun tipus d'avaluació més. No ho sé. Jo és que el que volia dir és que crec que absolutament en totes les, o gairebé en totes les facetes que estàvem comentant, tenim o tindrem o veurem aviat amb quina força ha colpejat la Covid amb un biaix de gènere. El fet econòmic, ho estaven comentant les dues imbatibles que estan directament relacionades amb el món econòmic, en el sentit que la feminització de la pobresa està sent galopant. Per tant, tot dit ja. Tenim clar que el fet de compaginar dintre de casa feina, més cura de la casa, de la llar, més cura dels infants, està castigant extraordinàriament les dones. Això fins i tot ho està dient la televisió, no? Almenys menys del que hauria de dir-ho, però ho està dient. En aquest sentit, la conciliació ha desaparegut completament a canvi d'una càrrega molt més feixuga per les dones que estan a casa fent el que poden. Des del punt de vista de la salut, ja també podem començar a veure que sí, habitualment els tractaments que tenen a veure amb les dones sempre es diagnostiquen, no? Es diagnostiquen de menys que habitualment en el cas dels homes, i com dèiem abans, és possible que quan comencin a normalitzar-se els serveis sanitaris tinguem també dades en aquest sentit. I la Sara ha comentat també un element que tenia a veure amb la veu de les dones, amb la presència pública de les dones. Ella ha dit la presència de signatures femenines i de veus femenines que apareixen com a expertes en els mitjans ha disminuït fins un 20%, crec que ha dit la xifra. Des del punt de vista acadèmic, ara ja tenim estudis europeus que mostren que les dones científiques durant tota la Covid estan produint articles d'alt impacte a un ritme molt inferior que el dels seus col·legues homes. És a dir, que tots els articles, dels articles que arriben per a ser revisats a les revistes amb índex d'impacte, un enorme percentatge, per sobre del 65%, estan escrits per homes. I dius, per què? Perquè les dones s'han posat a cantar sota la dutxa? No, perquè les dones han quedat a casa vigilant dels infants que no poden anar al col·legi. I, per tant, això castigarà extraordinàriament les dones científiques i acadèmiques. És a dir, que si comencem a revisar, gairebé no queda massa faceta on les dones no quedin més castigades per la Covid que els homes. És a dir, que el biaix de gènere el podem veure que és allò que diem sempre, transversal. Doncs ho estem demostrant amb aquesta intervenció, que és completament transversal. És que és molt clar, perquè el Centre d'Estudis i Opinió de Catalunya, per exemple, ha preguntat sobre això, sobre el tema de la conciliació, i el 50% de les dones que estaven treballant a casa, o sigui, teletreballant, han dit que se n'havien d'ocupar en exclusiva de la cura de les criatures durant aquesta feina, el 50%. I, en canvi, els homes ho han dit en un 26%. És a dir, és una diferència abismal que després fa això, que sigui molt difícil poder estar escrivint articles per dir alguna cosa, no? Si fos el cas. O sigui que, a banda de la menysvaloració que fa, el menysteniment que fa que no es pensi en dones quan es pregunta sobre el futur, per exemple, sobre els reptes, sobre com superarem el coronavirus o sobre el que està passant, a banda d'això, l'estructura social, una vegada més, la distribució del temps
també està afectant d'una manera específica a les dones, com ara ja tenim dades, clarament. I un altre tema que m'ha semblat interessant també en aquest estudi que us comento que s'ha fet en diversos països, que mostra la disminució de dones expertes, és que semblava ser que el llenguatge bèl·lic tenia a veure amb aquesta desaparició. Perquè, si us fixeu, això des de l'Ajuntament de Barcelona, jo personalment vaig estar intentant fer una creuada contra aquest tipus de llenguatge bèl·lic que s'utilitzava molt, sobretot al principi de la crisi, però que ara també, perquè de fet parlem d'un toc de queda i no de la restricció de la mobilitat nocturna, per exemple. I es va crear tot un tipus de les batalles, les victòries, ha d'haver un general al mando, o sigui, totes aquestes imatges que vam tenir, que semblava que eren la manera d'afrontar una crisi, d'alguna manera també han expulsat les dones que no hem estat socialitzades d'aquesta forma i que, per tant, no ens sentim còmodes en aquest tipus de visió. No vol dir que les dones siguin més pacífiques que els homes, no estic parlant d'això, sinó d'una socialització i un llenguatge diferent. I, de fet, les que hem estat en llocs de decisió, a vegades hem rebut pressions també per actuar o per comportar-nos d'una manera determinada d'acord a aquest tipus d'imatge bèl·lica que té aquesta crisi. I justament aquest estudi deia això, que el llenguatge bèl·lic segurament havia tingut a veure amb que hi hagués menys dones expertes. M'ha resultat curiós. Bé, tot el que té a veure amb la metaforització de la Covid és superinteressant i des del punt de vista de la lingüística ho estem fruint molt. Clar, per exemple, com s'ha metaforitzat a l'Argentina, on s'ha utilitzat la metàfora del futbol, amb un eslògan que és «Nadie sale campeón solo», que és molt diferent de «Esto es una guerra», perquè «Esto es una guerra», com tu dius, Sara, convida a un lideratge de tipus autoritari, on, a més, el martirologio està assumit. És a dir, que si tu ets un sanitari i has de morir, forma part de la teva tasca com a soldat. En aquest sentit, a mi m'ha fet pensar molt del que estàvem parlant ara, que en realitat els nostres herois de la Covid, els sanitaris, parlàvem també, a partir d'un cert moment van començar a parlar també tota la gent que garanteix els serveis del tipus les reponedores de Capravo, per dir-ho d'alguna manera ràpida. Hi ha un percentatge femení altíssim. I, en canvi, el paper de l'heroïna no s'ha simbolitzat massa. I una estudiant meva, jo tinc diferents, nombroses estudiants xineses a un màster on faig classe, i una estudiant xinesa ens va posar quin era un dels anuncis més estesos a la televisió xinesa, o a un dels canals. I l'anunci parlava, les imatges, vull dir, no calia ni saber xinès per entendre què estava passant. Era una dona jove que s'estava despedint de la seva nena, la nena li deia «Mama, no marxis», i ella deia «He de marxar». I aleshores el marit la mirava una mica malament, però després el marit li deia «Bueno, em sento superorgullós de tu». I ella era una metgessa que agafava un tren per anar cap a la zona contagiada de Xina per la Covid, la primera zona contagiada. Però era en termes de l'heroïna. I era una noia, o sigui, una dona jove, i baixeta, és a dir, que no era Lara Croft, per entendre-nos. I tot l'anunci girava cap a l'heroïcitat d'ella. I això em va cridar molt l'atenció. Vaig dir, ostres, aquest imaginari, que també el vam veure en una portada del New Yorker, superinteressant, on es veia una dona metgessa que mirava el mòbil i estava el seu home amb els nens, o sigui, com la imatge de l'inrevés. No és el soldat que està mirant la dona i els nens per donar-se ànims, sinó ella que mirava la imatge del marit i els nens per donar-se ànim enmig del caos de l'hospital. Doncs jo crec que podríem haver com subratllat i construït més aquesta heroïcitat femenina davant de la Covid. I no ho hem fet. De fet, en el nostre llibre d'Imbatibles no està desenvolupat perquè tampoc era l'espai, però hi ha un capítol que diu Comprometides, compromeses, en el qual agafem referents de persones. Hi ha un capítol de rebels, un altre de compromeses. I crec que l'Ofra, no sé, Ofra,
Ofra, no sé si està Rebels, ara la Rebeldes o Comprometides. Potser està Rebeldes. Rebels. Jo crec que està Rebels, sí. Doncs Ofra, justament, que a més va trencar els esquemes a mitjans de comunicació perquè ella va ser la seva pròpia jefa, no? La seva pròpia voz, va ser productora, bueno, és, etc. Prime time, etc. i tot, va ser, en certa manera, molt qüestionada pel moviment feminista del moment dels atemptats del 2011, del 2004, quan va ser els atemptats de Nova York? Ja ni me'n recordo, del 2011, no? Sí. L'11 de setembre, dius? Sí. No, 2001, no? 2001. Uf, doncs sí que han passat anys, mare meva. Sí. Aleshores va ser molt qüestionada en aquell moment perquè justament els mitjans de comunicació nord-americans que estaven a mans normalment d'executius homes van decidir, a més també perquè governava Bush, òbviament, i acompanyava el moment, de fer una exaltació als herois barons, homes, que van ser bombers, etc. i tot, que van estar que van formar part dels atemptats, que anaven a salvar, etc. I van deixar de part a totes les dones que també ocupaven llocs de metgesses, infermeres, de cuidadores, com ara, en certa manera, la major part del sistema és femení, i senzillament les van invisibilitzar d'una manera espectacular. Però, a més, es va reivindicar que, com el moment econòmic i cultural demanava com un rerefons de fortalesa, aquesta fortalesa la representaven els barons homes. De tal manera que tots els mitjans de comunicació van aparcar a tot el que era ocupacions, visibilització, etc., de dones per tal de fer una exaltació a la masculinitat. I Ofra es va afegir al carro i va tenir una crítica espectacular a nivell del moviment femení d'aquell moment. I, en certa manera, reproduïm esquemes ara de nou. És lamentable que no aprenguem de la història. És lamentable. Jo crec que per això és molt necessari que tinguem aquest llibre, i ja no el llibre, sinó el que pot venir després, com bé deia la Sara, que jo crec que, no sé què esteu pensant, si en una plataforma o, jo què sé, un partit polític, no sé, és broma. Però jo crec que estaria bé de poder seguir, de poder tenir un espai com aquest, de que moltes de nosaltres que estem amb els 45 i que ens queda molt, puguem aportar ja del que ha passat, sinó del que vindrà. I no sé si vosaltres teniu alguna proposta a fer, a part de continuar amb Imbatibles en el format que sigui, per poder trencar, o on estarien els reptes per poder trencar aquests estereotips i aquesta invisibilitat. D'entrada, sí que ens agradaria continuar i crec que seria important que el pogués llegir molta gent, ja us dic que molt més enllà de per nosaltres mateixes, perquè ens han dit moltes dones que l'han regalat a les seves filles o a les seves amigues, en alguns casos fins i tot dones que estaven en un moment crucial a la seva vida, que no sabien cap a on tirar, i que el llibre els havia servit, i els havia donat una empenta, força. Molta gent em va dir: ostres, estava fet a pols i amb el llibre he trobat dins meu una força per continuar, perquè en el llibre parlem justament d'allò que tu comentaves al principi, Jessica, de la síndrome de Sísifo, que és aquella d'estar empenyent una roca per pujar-la dalt de la muntanya, que és el càstig que els déus li van conferir a aquest home, i llavors, un cop havia arribat a dalt, tornava a caure, i cada vegada això, una vegada rere l'altra. Llavors, amb el llibre sí que es produeix una certa sensació de força col·lectiva, de poder, de que podem tirar endavant, i això ha fet que molta gent ens hagi dit, com et deia, que sí, que voldrien continuar, i nosaltres pensem que podem recollir tot això i augmentar la contranarrativa, fer-la més gran i que arribi a molta més gent. En realitat, perquè es faci el canvi social, que és el que volem, ha d'arribar a molta gent i ha d'arribar a molts homes. Per això abans l'Ester comentava que el darrer capítol era el d'homes
que estimen i que admiren a dones que tenen més de 45 anys, perquè és una manera de mostrar que aquestes dones tenen possibilitats, talents, adjectius que les conformen, que són valuosos, malgrat tot, no? I malgrat tot el que la societat diu d'elles. I és per això que sí que estem disposades a fer un segon pas. De fet, volíem fer l'aniversari del llibre, ara quan havia fet un any, però no hem pogut per la Covid i, bueno, ja ho farem, perquè també vam passar una segona edició, i de fet ja la tenim, estem molt contentes, ja ho farem més endavant. Bueno, tant l'Ester com l'Estrella tenen moltes idees, també, de com continuar. Però l'important és que ho llegeixin moltes dones. Estem disposades, i homes, a escoltar el que penseu, que ens escriviu, que ens digueu. Quan us llegiu, digueu-nos què penseu, com ho complementaríeu, quines idees teniu, perquè això crec que enriquirà i després podrem fer això, un moviment col·lectiu. Sí, jo en aquesta línia diria que, com diu la Sara, ens fa superfelices poder fer aquestes presentacions, molt especialment quan poden ser presencials, perquè després podem sentir els comentaris que ens adrecen les dones i els homes, en menys proporció també, que venen a aquestes presentacions i ens diuen coses molt boniques i molt meravelloses i que ens alimenten i ens satisfan molt, no? I crec que és que el llibre ha posat paraules a un malestar profund que cadascuna de les dones individualment pensava que li passava a ella perquè era estranya, rara, estava deprimida o no sabia què, però que llegint allò se n'adona que no és que li passi amb ella, és que és un malestar general i això resulta un alleujament enorme. Dic, no és que em passi a mi, això és completament estructural. Això li passa a un enorme percentatge de les dones quan estan transitant per aquesta edat o aquest cicle vital, no? I crec que això ha resultat molt, com deia la Sara, com apoderador per les dones, per dir, o sigui que aquesta inquietud estranya, no? Jo tenia... És una anècdota que surt al llibre, en realitat la dona d'un amic meu, però de Xile, que em deia, oye, qué interesante esto que estás haciendo, que me cuentas con tus amigas, porque yo creo que es que me tengo que retirar. No sé de qué, pero es que me parece como que se espera de mí que me retire. No sé de què, però... I aleshores ella ho estava expressant de manera, però allò, palesa, exactament això. Aquesta sensació de que hi ha com una força implícita que t'empeny cap a l'extraradi de la vida en general, que tu no vols, que no entens massa bé perquè ho hauries de fer, però que en canvi sembla que hi és. I es veu que quan llegeixen el nostre llibre, doncs, bueno, diagnostiquen què passa i li posen paraules. Posar paraules no és que sigui lingüista, però posar paraules a les sensacions i a les emocions i a la realitat ja sabeu que és molt important. I jo, per acabar d'arrodonir el que comenten la Sara i l'Estrella, és un llibre de veu col·lectiva. És a dir, la idea era no solament que trobéssim referents en un àmbit en diversos àmbits que nosaltres no estem acostumades a tenir referents i, per tant, reivindiquem el paper de dones referents que ens han obert camí. Nosaltres estem convençudes, i ho vam dir en el moment en què Biden va guanyar les eleccions i Harris seria la vicepresidenta, i vam dir això no hauria estat possible sense Hillary Clinton. I així tot, jo sempre dic que el cas d'Hillary Clinton és de llibre. O sigui, a mi m'encantaria tenir temps suficient per analitzar els discursos d'un, l'altre. Ho vaig fer durant una mica el capítol de dones de poderoses. Vaig estar examinant els discursos, les valoracions als mitjans de comunicació d'Obama i Hillary, etc., amb una comparativa. Però és un llibre de referents, és un llibre de veu col·lectiva, de les anteriors, de les que són referència per nosaltres, de llegat per deixar-ne'n, i sobretot és un llibre de veu col·lectiva perquè totes aquestes dones que ens envien missatges, que ens envien fotografies a vegades del llibre subratllat a llapis, anotat, amb pòsits a la platja. És a dir, tu veus una platja i el llibre nostre allà subratllat.
és un llibre d'elles, és un llibre de totes nosaltres, de les que estem avui aquí, de les que ens escolten, de les que ens llegeixen i de les que ens llegiran. De la teva filla, Jèssica, de l'estrella petita, dic de petita perquè aquí tenim l'estrella més gran, de totes les nostres filles, i fills també, òbviament, però és un llibre que ens agradaria que tingués que configurés i que realment es veiés com una veu col·lectiva. I aquest moviment, que ja veurem el que serà, ha de ser una veu col·lectiva. Doncs jo ho deixaria aquí com a presentació del llibre o del que és el llibre, perquè ja no cal parlar dels capítols, sinó del que significa i representa aquest llibre. Jo em quedaria la paraula de contranarrativa, que hem començat la Sara dient, l'hem de fer, ens la posarem i també a l'Ajuntament, des de la regidoria de feminismes, ens la posarem molt amunt a la nostra llista i en la nostra forma. Molt bé, molt bé. Molt bé. No, perquè crec que és per no dir l'única forma de poder tirar endavant en totes les polítiques, dintre l'Ajuntament, fora i a nivell de societat també. I la que ve a parlar l'Ester al final, que és la sororitat, que has dit al principi. Hem de fer molta pedagogia entre nosaltres com a dones per practicar la sororitat, perquè si no és amb sororitat no ens en sortirem. No. 8 de març, ni 25 nena, ni res. Això. I donar les gràcies a vosaltres i també a l'alcalde que està aquí en la conversa i que li donaré pas perquè pugui tancar aquesta presentació i aquesta trobada. Gràcies a vosaltres. La veritat és que poques coses a dir. Jo diria que agrair-vos, no diria la feina, sinó aquesta voluntat, aquesta energia, aquesta empenta. Són moltes les reflexions que em venien al cap escoltant-vos. Jo, de fet, l'únic que tindria per dir és dues coses. Una, encoratjar-vos a continuar. És a dir, per tant, jo crec que les reflexions que heu fet, tots i cada una de vosaltres, i m'he quedat amb aquesta frase que ha dit l'Estrella sobre la metaforització del llenguatge en aquesta fase de pandèmia, més enllà de, evidentment, el coneixement de l'Ester i la Sara des de recursos econòmics també i promoció econòmica del que és l'empobriment també que va per gèneres. Això ho estem veient amb aquesta situació de Covid, és a dir, que al final dèieu, és que no aprenem amb la història. Jo diria que sí que aprenem, però marxes forçades, perquè ens entenguem. És a dir, aprenem i retrocedim, Aquesta, al final, és la condició humana. Per tant, ens necessitem i necessitem que aquest combat sigui de tots, perquè el que sí que es demostra és una cosa, que al final, en tota crisi, i aquesta és la més gran que segurament estem afrontant en les nostres vides, sempre afecta els més febles i sempre afecta a qui realment és més vulnerable. I malauradament, no vull dir que m'agradi, malauradament veiem com en aquesta dicotomia que hauria de ser falsa, que no hauria de ser entre home i dona, quan parlàveu ara de compartir les tasques del confinament domiciliari, veiem que la dona surt perdent i això és el que no ens podem permetre com a societat, per descomptat. És a dir, que realment hi hagi una disminució del 20% de la producció científica precisament per una qüestió de gènere. És que a mi se m'acut que és absolutament denunciable i que no ens podem permetre aquest luxe, com a espècie, inclús, i en la lluita, si em permeteu, en la pròpia lluita contra la Covid. És a dir, no ens ho podem permetre. Per tant, jo crec que heu de continuar, no sé quin nom ha de ser, imbatibles o resistents o tornem o no ens donem per vençudes, però escolta, jo crec que heu de continuar. Jo crec que ha de ser la forma que per tant pugueu venir a Molins de Rei de nou i sí que hem de trobar, de nou vull dir, físicament, no virtualment com avui, i no sé, i és veritat que jo crec que acabaria amb l'altra reflexió, Mireu, som molts el que, i ara parlo personalment, actuem de bisagra entre una cultura que hem heredat i una educació que hem heredat i un món on volem arribar. I, per tant, en aquest sentit, jo crec que ens hem d'implicar tots. Sovint, a vegades,
no us diré que nosaltres també tenim els nostres debats en tant en quant homes, no? Però és evident que quan el que mana és el cap, el raonament, la voluntat, la política, en definitiva, la bona essència de la política, que és la lluita per les causes, que mai deixaran d'existir, doncs hem d'imposar que, evidentment, aquesta lluita ha de ser de tots. I fem un fracàs, és un fracàs per la pròpia lluita per la condició humana que això ho convertim en una lluita de les dones. Això jo crec que en termes científics ja s'ha superat des de fa molt de temps. El que cal és que això arribi, evidentment, a tot el conjunt d'homes i dones, en el nivell que els homes feministes no siguin minoritaris i, per tant, ho siguem tots. I, per tant, tots els homes agrupem aquesta lluita també des de la perspectiva també, evidentment, de fer-ho tot més fàcil, que hauria de ser, entenent les diferències biològiques que són això, biologia. Però la biologia no dona per res del món a una necessitat de diferent tracte o diferent condició, o que uns ho tinguin més fàcil que altres, o que algunes, com allò que es diu a aquestes alçades d'any, treballeu gratuïtament fins a final d'any en comparació amb els homes. Per tant, això necessitem d'homes com vosaltres, de dones com vosaltres que ho poseu de relleu, que ens permetin fer aquestes xerrades i agrair, evidentment, a la regidoria en aquest sentit que a l'entorn d'aquesta data, malgrat havia de ser del 8M, doncs al final ho hagin fet a l'entorn d'aquesta data. Per tant, gràcies i queda pendent veure'ns físicament. I tant, perfecte, i tant. Perfecte. Moltes gràcies. Doncs gràcies a vosaltres gràcies, i espero que ens puguem abraçar ben aviat. Sí. Fins ara. Gràcies. Molt bé. Adéu. Adéu.